A les 7 del matí ja es col·loquen bata, casquet i guants i comencen la jornada laboral a la fleca de Brians 1. Són les recluses que s'encarreguen de fer el pa que se servirà a tots els mòduls de la presó. Entre elles hi ha l'Elisabet, que gràcies a la feina i a una bona conducta des de fa mig any viu a la nova unitat d'autogestió del centre. Un mòdul en què 26 internes conviuen de manera més autònoma i amb menys controls. S'organitzen els horaris i les tasques de neteja i tenen més llibertat. Poden escalfar-se menjar, dutxar-se quan vulguin o fins i tot compartir espais comuns. Aquí ens ho fem tot entre nosaltres i m'aporta autonomia, sobretot tranquil·litat. M'aporta també poder descansar quan surto de la meva feina, perquè en vez d'estar en un pati puc estar a la meva habitació veient la televisió tranquil·lament. Doncs és com anar a la feina al carrer i tornar a casa per dormir. No tinc tanta impressió d'estar privada de llibertat. També fan servir estris impensables en un mòdul convencional. Tenim raspalls del cabell, ens podem allisar el cabell, arrissar-nos-lo, tenim les planxes, la planxa de la roba també. Com que és un mòdul de confiança, aquí en vez de menjar amb bandejas de metall, com a les presons, normalment aquí tenim plats de vidre, gots de vidre. Els coberts no se'ls emporten, els deixen aquí i els compten només a la nit, perquè bueno, tenen la confiança en nosaltres de que no en farem mal ús. Es tracta d'una iniciativa pionera als serveis penitenciaris que pretén potenciar la responsabilitat de les preses i crear un bon clima social. Ens permet reduir la situació de conflictivitat, empoderar les dones i, per tant, ens permet dir que el pas per la presó també dona eines per afrontar els reptes de la vida amb llibertat. Té capacitat per a 30 de les 150 recluses que hi ha a Brians 1. La majoria compleixen condemna per robatoris, furts o tràfic de drogues.